Una vegada hi havia un monjo de camí cap a un vell llac. Volia meditar tranquil·lament i en gran silenci, sense ser molestat. Quan va arribar al lloc, va començar a meditar i va entrar en un estat de profunda pau i silenci. Tot era perfecte, fins que, de cop i volta, un altre vaixell va xocar amb el seu. Immediatament el monjo es va enfadar, va mirar al seu voltant i va cridar: «Ei, mires per on vas?» No obstant, el vaixell estava buit. En un instant es va adonar que la seva ment havia inventat tota la història sorgida del res.